falta arribar gent a la taula, però a vegades ja passa això. És a dir que el transport està tot molt, la carretera molt plena. El Josep ha començat ja, està escrivint, el problema és en aquest cas amb la veu que potser hem portat. Està presentant el Josep Masalles, que és de l'ICE de la Universitat Autònoma. Moltes gràcies, Josep. Se'm sent? Bé, una mica com ha plantejat el Josep, és un repte pel projecte haver pogut aconseguir la vostra presència avui estar posant en pràctica. Doncs és, com ha dit el Josep també, arribar a les aules ordinàries, no? La diversitat existent a les aules ordinàries. Pensem que es torna amb l'experiència acumulada i podem fer aportacions significatives, i és fer una petita activitat que era, diríem, endevinar un personatge, no? A través de preguntes i respostes. Havíem ja començat a fer una prova, sessió dels llibres digitals, i evidentment les respostes a aquestes situacions és difícil donar-les en poc temps. Nosaltres hem començat un portal de materials digitals, podríem dir unes maquetes de materials de programes portables, perquè tant alumnes com professors, hi ha dues versions, sortirà la versió alumne i la versió professor, doncs d'alguna manera amb més de 70 programets de tot tipus, perquè doncs es pugui treballar. Gràcies, i animar-vos a que aquest local, aquest espai Espurna, normalment l'equip de treball Espurna ens reunim un cop per setmana. Vam fer una trobada la setmana passada i vam configurar el Twitter per fer-ho aquí dintre. També es poden enviar fotos d'aquí dintre. Sempre deia que ha estat dir la cançó dels diners i que ha estat mirant. I com sempre... Bé, ara que el que es podrem d'alguna manera... Ferran. Sí. Que acaba d'arribar la Lau i Marcos. Què fem? Acabem l'activitat i parla o ens fem el que parli ara, el que tu diguis. Ja em sent? Jo penso que potser seria bo ara, perquè així estem encara sentats. Si després ja més endavant ens comencem a aixecar serà més complicat. Bé, jo penso que ja ha acabat aquesta activitat, no? Hem pogut veure com en poca estona. Imaginem que siguéssiu alumnes de diferents escoles. Moltes gràcies.
d'oli. Ja el curs passat l'aposta LIC per Espurna va ser important i també és el nostre objectiu consolidar-la i fins i tot doncs, poder posar al vostre abast eines, com tu dius, novedoses que tenen com a objectiu doncs, facilitar la tasca docent. Aquí ja fa un moment ha parlat el professor Corobase, ell és en Manuel García Vuelta, i que és un expert en pissarres. Nosaltres tot el tema de pissarres mirem a aprendre molt d'ell, no? Perquè ell és expert en pissarres, diríem, en PDIs del món real, i aleshores, esclar, des d'aquí tota la seva experiència la incorpora, i això és... introducir los slides cuando quiere hacer transparencias y puede autorizar a otra que hagan oraciones. Ahora podrían escribir 2 personas, escribir sí. A la izquierda hay un cubo como este en el que pulsando obtenéis la pizarra que se llama Interwrite DDD.